passaran coses molt intenses i que de veritat que... O sigui, jo estic convençut de que agradarà molt. És una temporada que passaran moltes coses, més madura, adulta també, i el fet aquest de que els personatges els hi passin coses força compromeses, no? Perquè per trames hi ha coses bastant potents, això també agafa un to i un color un pèl més fosc i a la vegada adult, no? I això és molt guai. Aquesta temporada tot evoluciona cap a un lloc, hi ha trames molt més adultes, més madures, on els personatges es troben en situacions noves per tothom. Bueno, l'Oksana segueix sent l'Oksana, hi ha canvis, evoluciona, veurem més coses de l'Oksana, coneixerem més què té dins, jo crec. Segueixo tenint el meu fill i segueix estant present. En el meu cas apareix la meva mare, que és guai, també ha sigut un plaer treballar amb l'Helena Vilaplana, que el fet que surti a casa seva també és un altre espai on es descobreix el món també interior de la Tània, no? Món interior, vull dir que es descobreix un espai nou que forma part d'ella i que ajuda també a explicar la història. Em sé controlar, i amb les ties també passo d'amors i merdes. Mira com em va anar amb la Mònica. És que jo era un puto tormentat, tio, penso massa, joder. En canvi tu, et ve la mare de l'Ivan i vinga, a saco. Tens uns ous molt grans, Pol. No m'admiris tant, Joanet. En el cas del Joan es veurà com es reconstrueix, com resol el tema, ja parlant a nivell emocional del trencament amb la Mònica, quins camins agafa, quin és el seu nou refugi. L'Ivan mai s'havia enamorat i es va enamorar bojament de la Berta. Llavors jo crec que aquesta temporada sabrem com va aquesta història, és el seu primer amor, l'Ivan es segueix ubicant, no? Com tots els adolescents, i buscant el seu lloc. Seguirà sent impulsiu i jo crec que tots, que això és general, començaran a pensar una mica en el futur, perquè és ja un segon de batxillerat. Jo crec que és la temporada on tots també ja comencen a ser més adults. Però coneixent-te tu no entenc per què el Bruno es passa el dia queixant-se en lloc de disfrutar d'un pare com tu. No pensis que després de dir-me això t'abraçaré, Fem plans de refredar les coses o què? T'he dit una cosa maca, no? Sí, home, sí, però què vols? Que t'obri el meu cor i ens fonem en una abraçada emotiva? La relació entre l'Ivan i el Merlí segueix existint, evidentment per l'Ivan el Merlí és el seu gran amic i no sé si anirà tot bé o no, però sí que puc dir que hi haurà coses. I de la nova professora que s'ha dit que farà una miqueta de competència. Jo, si dic alguna cosa, és més a nivell personal, que estem tots encantats de tenir-la per aquí al rodatge i que molarà molt. Sí, no sé què dir. Bueno, la Silvana és superforta, o sigui, és un personatge que ve per liar-la des del capítol 1 i és brutal. Sí. I a nivell personal, vull dir, la incorporació de la Carlota és de les millors coses que ens han passat aquesta temporada i quasi en la sèrie, perquè és molt guai, és al·lucinant. Sí, aquesta és l'última temporada de la sèrie, això ja ho sap tothom, llavors jo crec que sí, l'Hèctor potser també està més present en... tancar-ho aquí és perquè vol fer una temporada brutal, que els espectadors la disfrutin i no que s'allargui eternament sense cap sentit. Jo crec que en aquest sentit és molt guai que el creador, tot i l'èxit que té la sèrie, ho vulgui tancar aquí, que ens assegura que la qualitat serà màxima fins al final. Traca final. Toma, aquesta ha sigut bona. Jo també, una caixeta de sorpreses també, no? Com anem descobrint ja el poc que ens queda, sorprenent, potser.